mi, clar, cua d'estiu per mi és com una mena de fill, perquè clar, és, ho hem comentat alguna vegada, això vam començar amb el Jaume i amb ells fa 6 anys i vulguis que no, sempre m'ha servit una mica de, pues, de laboratori d'experiments. Llavors sempre que tenim alguna producció nova, pues, l'intentem fer perquè, primer la podem fer entre família, perquè la cua d'estiu al final sempre tenim un públic molt fidel i, que estem molt agraïts, que ve cada any. I el ser un petit format i estar amb família per mi ha sigut, bueno, ha sigut clau per estrenar aquesta obra, perquè és una mica complexa, de escenografia i de tot, i l'havia de provar, i què més, que millor que aquí, que he tingut molt temps i l'espai pel meu disposat. Mira, una manera molt absurda, però quan m'acaba de netejar les dents, me les asseco amb la tovallola. Jo sé que és totalment absurd, però ho he fet des de petit i ho continuo fent. O sigui, me les asseco amb la tovallola, tornen a quedar molles al cap de xor, però... Home, és que m'agraden molt els dos. És que m'agraden molt els dos, però cadascú té el seu moment. Entre el contemporani i Mozart, clar, Mozart és com triar, pues clar que m'agrada Mozart, és com mon pare o ma tieta, o és de la família Mozart. Però sí, triaré, pues, jo el contemporani m'agrada molt, o sigui, aquesta banda sonora està molt bé. Muntanya. També depèn del moment, però segurament... No sabria què dir, perquè a més... Si les meves sobrenades amigues meves, si les meves amigues cantants lleugeres, també... Va, faré que quedarem bé, és que depèn del moment. Trobo no, no costaria decidir. Que vagi molt bé umbilical i que pugui arribar al màxim possible de llocs, que seria el meu objectiu per aquest any.
la cua d'estiu, que és un gran festival i que es va consolidar.